Que en tinc cara, jo de dretes, Doncs qui el vol pelar? Els nacionals, que ja són aquí. Suscite, Sante Pater, omnipotens Deus. La meitat per cadascú. Jo a la dreta. Jo a l'esquerra. Déu sempre és a la dreta. I tant que ho he entès. Això vol dir que puc rebre de tots dos bàndols. Ara tinc tota l'Espanya aquí dins, els rojos i els blaus. I busca'ls menjar i fes veure que estàs sola. I crido la gent que el Boscat Paco el Metralla, el soci del PUM, és aquí dins amagat. Doncs jo els hi diré que el que m'ha amagat és un capellà que fa 3 anys que se la pela sol. Que me la pelo, que me la pelo jo, que me la pelo jo. Que ja són casats. És un capellà. Hòstia. Ai, Pepeta, ja pots mirar. Això no s'ho creu ni Déu. Ai, perdoneu-me, senyor. Si voleu que us digui la veritat, tanta por em fa que guanyin els uns com els altres.